Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Avui us portem un conte que puja molt, molt, molt amunt. Tan amunt que arriba fins als núvols. Un noi, unes mongetes i una aventura gegant. I així comença el nostre conte. Hi havia una vegada un noi que es deia Joanet. En Joanet vivia amb la seva mare en una caseta petita al costat d'un prat verd ple de margarides. Tenien pocs diners, però tenien una vaca blanca amb taques marrons que es deia Blanqueta. La Blanqueta els donava llet cada matí. Però un dia, la Blanqueta va deixar de donar llet. Ni una gota. La mare va sospirar i va dir: «Joanet, fill meu, hauràs de portar la Blanqueta al mercat i vendre-la. Necessitem diners per comprar menjar». En Joanet va acariciar la vaca, va agafar la corda i va començar a caminar cap al poble. Pel camí, en Joanet va trobar un home vell, amb un barret llarg i una barba blanca com la neu. L'home va somriure i va dir: «On vas, noi, amb aquesta vaca tan bonica?» «Al mercat, senyor. L'he de vendre». L'home va ficar la mà a la butxaca i va treure 5 mongetes. 5 mongetes petites que brillaven com pedres precioses. Una vermella, una daurada, una verda, una blava i una violeta. «T'ofereixo un tracte», va dir l'home amb els ulls brillants. «Aquestes no són mongetes normals, són mongetes màgiques. Planta-les aquesta nit i demà al matí veuràs quelcom extraordinari». En Joanet va mirar les mongetes. Brillaven. Feien llum entre els dits de l'home. I va acceptar el tracte. Quan va arribar a casa, la mare es va enfadar molt. «Mongetes! Has canviat la nostra vaca per 5 mongetes!» I les va llançar per la finestra. Pataplam! En Joanet se'n va anar a dormir trist aquella nit. Però al matí, en Joanet es va despertar i una llum verda entrava per la finestra. Va córrer a fora i no es podia creure el que veia. Una planta enorme havia crescut durant la nit. El tronc era gruixut com un arbre. Les fulles eren grans com paraigües i pujava, pujava, pujava fins a desaparèixer entre els núvols. «Mare, mira!», va cridar en Joanet. «Les mongetes eren màgiques de veritat». En Joanet va agafar el tronc amb les 2 mans i va començar a enfilar-se. Amunt, amunt, amunt. Les cases es feien petites, els arbres semblaven joguines i els núvols li feien pessigolles a la cara. A dalt de tot, per sobre dels núvols, hi havia un camí de pedres daurades. En Joanet va caminar i caminar fins que va arribar a un castell. Un castell gegant. La porta era alta com 10 cases. Les finestres eren grans com piscines. I les escales tenien graons tan alts com taules. Toc, toc, toc. Va picar a la porta i li va obrir una dona molt, molt gran, però tenia els ulls amables. «Ai, petit», va dir la dona, «què fas aquí dalt? Vés-te'n de pressa, el meu marit és un gegant i quan arriba sempre diu...» I en aquell moment, bum, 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 el terra va tremolar, les parets van vibrar i una veu enorme va retronyir. «Fe, fi, fo, fom!»
olor o carn d'un petit minyó. En Joanet va sentir un calfred. «Amaga't aquí dins», va xiu-xiuejar la dona, i el va ficar dins un armari gran com una habitació. Des de l'armari, en Joanet ho veia tot per una escletxa. El gegant era enorme. Tenia unes botes grans com barques i una veu que feia tremolar els plats. El gegant va seure a taula, va sopar un sopar gegant i després va dir: «Porta'm la gallina!» La dona li va portar una gallina daurada, una gallina amb plomes que brillaven com l'or. El gegant va dir: «Gallina, pon!» I la gallina va pondre un ou. Però no era un ou qualsevol. Era un ou d'or massís. Brillava com el sol. Poc després, el gegant va començar a roncar. La dona va marxar a dormir i tot el castell va quedar en silenci. En Joanet va obrir l'armari molt a poc, va agafar la gallina daurada amb molta cura, se la va posar sota el braç i va córrer cap a la porta. En Joanet va córrer pel camí de pedres daurades, va arribar a la planta gegant i va començar a baixar, avall, avall, avall. Però el gegant s'havia despertat. «Fe, fi, fo, fum!» va bramar des de dalt. Bum, bum, bum. El gegant va començar a baixar per la planta. La planta tremolava, les fulles queien. «Mare, mare!» va cridar en Joanet. «Porta'm la destral!» La mare va sortir corrents amb la destral. En Joanet va saltar a terra i va començar a tallar el tronc. Xac, xac, xac. La planta va cruixir, va trontollar i va caure. Catacrac! El gegant va tornar al seu món, allà dalt dels núvols, i la planta no va tornar a créixer mai més. En Joanet va abraçar la seva mare i la gallina daurada va pondre un ou d'or. I un altre, i un altre. Cada matí, un ou d'or nou. En Joanet i la seva mare ja no van tornar a passar gana mai més. Van arreglar la caseta, van comprar una vaca nova i van viure feliços i tranquils. I diuen que, de tant en tant, en Joanet mirava cap al cel, somreia i recordava aquella aventura entre els núvols. I aquest era el conte d'en Joanet i les mongetes màgiques, un conte antic i meravellós que avui ha arribat fins a vosaltres. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí. I potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son. I si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.